Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya en una de sessió més d'aquest espai que anomenem COPPIS, que s'emmarca en la voluntat d'internacionalització de l'escola a partir del màster de Direcció Pública que vam posar en marxa, doncs ara ja no me'n recordo quan, fa un any. I per tant volíem fer aquestes sessions, no? Que són i no són acadèmiques, precisament doncs, per tractar temes d'actualitat. No? Bueno, la corrupció ja no sé si és una, diguem-ne, una actualitat o diguem-ne un mal estructural, que són coses diferents. En tot cas, és evident que la corrupció és atempta allò que és fonamental, que és la democràcia. Atempta a l'organització democràtica d'una societat perquè unes minories molt concretes no només es beneficien de, diguéssim, o s'enriqueixen o d'una manera particular, sinó que el que fan és que degraden el conjunt del sistema i una organització pluralista, transparent, etc. No? I això el que obliga sovint als governs és augmentar el zel per justament intentar aturar això. No? Però vaja, en els últims anys hem fet moltes lleis per atacar això, però cada dia en surten personatges pitjors, no? Un pitjor que l'altre, per dir-ho així, que doncs, justament posen o tensionen, per dir-ho així, la societat. No? I en el cas espanyol, què hem de dir? No? O sigui, aquí, això és un festival. No? En el cas del PP, del govern d'Espanya i tal, però també és un festival, o ha estat bastant un festival a Catalunya, potser en menor mesura, però també ha estat una mica un festival. No? I per tant, justament ara que nosaltres estem immersos en un procés de repensar el país, no? Acabi com acabi aquest procés, això per nosaltres és molt important. Per tant, vull agrair aquí la presència del doctor Tim Kanner, es deu pronunciar, suposo, que està com a professor visitant a la Universitat de Barcelona, que després s'anirà a ensenyar a Austràlia, és a dir, que és un senyor a Nova Zelanda, gairebé al costat, però no és ben bé el mateix país. I per tant, té una visió, no?, bastant global del que és la corrupció. Per tant, li vull agrair el fet que aquesta tarda estigui aquí. Com ja li he dit a ell, jo no em puc quedar perquè tinc aquelles coses que passen, no? Que ja està a dos llocs a la vegada i no s'hi pot estar, però en tot cas estic convençut que tindran una sessió molt interessant aquesta tarda. Gràcies. Gràcies.